El català se situa com la primera llengua al món amb més hores enregistrades i validades al projecte Common Voice, una base de dades digitals que vol ensenyar a les tecnologies, com per exemple als assistents de veu, a parlar com persones reals. A l'última actualització del repositori, el català supera l'anglès amb més de 3.500 hores de veu gravades i més de 2.500 de validades. Reportatge de Sergi Ruiz Serret amb muntatge tècnic de Ferran Badia. Hola Siri, pots parlar català? Creo que no te entiendo. No puedo traducir al catalán. Per revertir situacions com aquesta i que la Siri o l'Alexa parlin en català, el 2018 Softcatalà va impulsar la inserció del català a la base de dades Common Voice de Mozilla. 6 anys després, el català és la primera llengua en aquest repositori que ja supera l'anglès. Joan Montaner és membre de Softcatalà. El català perquè és la llengua amb més hores enregistrades a Common Voice? Perquè la gent, doncs això, vol que Alexa parli en català, vol que els assistents digitals parlin en català, vol fer vida normal en català i que la indústria no els hi cobreix aquest desig. L'enregistrament d'hores en català va agafar volada amb l'impuls del projecte Aina de la Secretaria de Polítiques Digitals de la Generalitat i el Barcelona Supercomputing Center. A banda d'alimentar el projecte Common Voice, Aina també té el seu propi repositori amb 17.000 milions de paraules incorporades des del 2020. Gina Tost és la secretària de Polítiques Digitals de la Generalitat. Com més informació tu li posis a un algoritme com aquest, fa que sigui molt més precís. Tindrà molts millors resultats, molts més precisos en català que no pas si ho fes per ell mateix. Tot i tenir a disposició aquest gran volum de dades en català, ni la Siri ni l'Alexa parlen encara en aquesta llengua. L'assistent d'Amazon tot just comença a entendre'l si els usuaris li ensenyen. El català està a prop de la línia, però aquestes grans empreses no acaben d'apostar pel català. Habitualment es mouen per 2 factors, demanda del mercat i legislació. Que el català tingui moltes dades a Common Voice és bo, perquè, home, igual que nosaltres aixequem la cella quan veiem que el català està per sobre de l'anglès, algú altre també aixeca la cella quan veu que el català està per sobre de l'anglès. De moment ja hi ha empreses que utilitzen el repositori en català per tastar projectes interns o comprovar la qualitat de les seves dades. Per fer el salt al mercat, una via d'entrada del català als assistents de veu podrien ser els destinats a col·lectius vulnerables. Si, per exemple, la teva àvia parla català, no se't faria molt estrany que la teva àvia de sobte, si hagués de parlar amb un assistent de veu, hagués de canviar i hagués de fer-ho en un altre idioma, o les persones que no es poden moure i que tampoc poden triar, no?, amb què es relacionen amb la tecnologia per fer-se la vida més fàcil. Ara el proper objectiu de la iniciativa és que les dades recollides a Common Voice representin millor la diversitat del català. El tipus de col·laborador que tenim estàndard és home de mitjana edat de l'àrea metropolitana de Barcelona. Sí, tenim moltes dades d'aquest perfil. Què ens agradaria durant aquest 2024? Trobar veus joves, veus femenines i veus d'altres variants de català. Per contribuir al projecte, ja sigui enregistrant frases, validant-les o redactant-les, es pot fer a l'apartat Llengües de la web de Common Voice i seleccionar el català.